Salutacions cordials, motors a punt, semàfors en marxa, posant primera i arrencant de l'Igas. Abrigueu-vos bé perquè avui ascendim a més de 2.000 metres d'altura i no per esquiar, sinó per volar amb les espectaculars màquines de les BPA G-Series. Una cursa sobre neu i gel que ha tancat temporada a Andorra i on ha participat Pedro Font. Veurem com li ha anat el canvi radical de superfície al pilot mallorquí. Atenció nostàlgics i enamorats de la història de l'automobilisme. S'acosta la cita que esperàveu, l'Oris Rally Clàssic Illa de Mallorca, que d'un any més mítics models que encara donen guerra. De la mà dels organitzadors descobrim les novetats d'enguany. És el germà petit d'alguns que sortiran al Rally Clàssic i una meravella per la qual molts sospiren. El Boxster, emblema de la marca Porsche, estrena evolució i l'analitzam en profunditat. I per suposat tenim ració dels nostres concursos en què podreu aconseguir els millors premis. Els Pirineus andorrans ens saluden a més de 2.000 metres d'altura. La temperatura baixa per molt als 0 graus i el fred és polar. No semblen les millors condicions per conduir, a no ser que portem claus. Però hi ha un grup de valents que no pensen el mateix. Són els participants de les BPA G-Series, una competició damunt gel i neu que es disputa a l'hivern i que tanca paradet al circuit de Gran Valira. Allà també es troba el pilot de Manacor, Pedro Font, tot un campió d'Espanya de ral·lis de terra al grup N, que enguany ha canviat la superfície habitual per una catifa blanca que suposa tot un repte de pilotatge i adaptació a condicions inèdites i extremes. No és la primera vegada que Pedro trepitja aquest escenari, però en la seva tercera presència a una prova de les G-Series vol fer una passa endavant i continuar l'aprenentatge. La dificultat creix en saber que la seva muntura no és precisament la més adient per esquiar damunt 4 rodes. Això és un cotxe, és un prototip, és un cotxe que ve de la terra, és un cotxe pensat per fer el campionat d'Espanya de terra, y pesa 300 kilos més que prototips de neu, ¿no? Entonces, quan la pista està més gelada, és més difícil perquè les inèrcies són més fortes i no patinem un poc més. Aquestes característiques el deixen en principi en desavantatge davant els prototips dissenyats específicament per córrer allà on cada revolta és una aventura inesperada, el gel un factor traïdor i fer una traçada neta és una quimera. Sumeu-li la presència al circuit d'altres pilots, perquè aquí la lluita contra el crono en solitari està oblidada i descobrireu per què noms il·lustres com el pilot de MotoGP Marc Márquez o el guanyador del Dakar en motos Nani Roma s'apunten a les G-Series. De fet, Pedro Font comparteix el Citroën C2 amb el pilot de ral·li Xevi Pons, que en aquesta cursa es jugava a ser el campió de l'edició 2013. És hora de participar en els concursos de Dalt i Gas. Els amics de Passats de Canto vos regalen un DVD amb grans resums del món de l'automobilisme. Un gran premi que només requereix fer un petit gran gest, fer-se seguidor de Dalt i Gas a Facebook. Molts ja vos heu sumat a la nostra pàgina i allà mateix trobareu els guanyadors. Vos agraïm molt la vostra fidelitat, que sempre té recompensa. Molta sort a tots! Viatjam en el temps un quart de segle enrere, però no a bord del DeLorean de la pel·lícula Retorn al futur, sinó pilotant un Ford RS200, els mítics models de Porsches o el clàssic Lancia 037. I aquí clàssic no és sinònim de vell, sinó d'immortalitat, la que tenen uns vehicles que podien ser car de museu, però que continuen competint a l'Oris Rally Clàssic Illa de Mallorca, una prova icònica del calendari automobilístic internacional
que es disputa del 14 al 16 de març i que arriba a la 9a edició en el millor moment. Tothom gaudeix de poder veure aquestes meravelles de cotxes que cada any venen de tot arreu, de tota Europa, des de hi ha mallorquins, hi ha inglesos, hi ha espanyols, tenim gent de tot arreu que disfruten un pic en sang com a arranque de les seves llegendes esportives automobilístiques venen a l'illa. Això es tradueix en molts de visitants potencials que suposen un element desestacionalitzador per al turisme perquè aquí tothom vol guanyar, però sobretot gaudir de les postals i el clima que ofereix Mallorca en aquesta època. Per a mostra, l'enclau on comença tot, el parc tancat de Port Portals, on les embarcacions més imponents cedeixen el protagonisme a peces de precisió que es cuiden en mans d'orfebre i que no han perdut l'encant amb el pas dels anys. Una col·lecció de joies que no para de créixer. Parc tancat torna a ser en el Port Portals, que tenim 83 cotxes inscrits a dia d'avui, que esperam inclús arribar als 85. De cara a l'any passat, encara hem aconseguit incrementar quasi 5 cotxes, 6 cotxes, i en els temps que corren és un èxit sense cap dubte. Tot i que es poden veure de ben a prop i fer-se una foto amb ells a Portals, aquests vehicles no són d'exposició, han vingut a guanyar i a fer aixecar el públic de les voreres. Són 3 dies de competició a les modalitats de velocitat i regularitat que arranquen per la Porta Gran. Aquesta edició de ratll destacar, el primer de tot, el dijous vespre farem un tramo de 29 quilòmetres. Això heu de comptar que fa més de 25 anys que no se tancava a l'illa. Des del sostre de Mallorca al Puig Major surt aquest primer tram que finalitza Lluc i de paratges espectaculars on els pilots hauran de mostrar que tenen mans en tenim molts. El Coll de Sóller, el de la Creu, la novetat del recorregut entre Llubí, Muro i Santa Margalida, Orient. Però segur que molts esperen per ser testimonis de com un indret màgic i de pel·lícula es transforma en el millor circuit possible. Sa Calobra serà tot un repte. Penseu que la Calobra arranca a nivell 0, de que aquestes màquines en carburació han de ter una sèrie de... no s'autoregula la mescla. Llavors és un tram que començant a nivell 0, pujant quasi 800 metres, posa jaque, diguéssim, a totes les màquines per veure quina és la que està més afinada. Aquesta incertesa i emoció és el complement ideal per un esdeveniment que supera l'àmbit esportiu que any rere any atreu l'interès de cada vegada més gent. Aquí no hi ha retorn al futur, sinó el record d'un passat amb encant de la mà d'un ral·li amb molt de present. All Sport Racing School en el circuito Mallorca Ren Arena. Conduzca un Fórmula BMW. Pilote o copilote un KTM Expo. Curso de conducción deportiva y perfeccionamiento al volante. Eventos para grupos y empresas. Aprenda a manejar un car de la mano de los mejores. All Sports Racing School es distribuidor oficial de Swiss Headless. Guillem Arès, capdavantera al sector del reciclatge de vehicles gràcies a les seves innovacions, l'ús de les darreres tècniques i uns equipaments de 1.500 metres quadrats de superfície que la situen a l'avantguàrdia tecnològica. Si vol desfer-se del seu vehicle, Guillem Arès, el lloc perfecte. Es fan càrrec de tota la tramitació legal de la baixa per a la seva tranquil·litat i amb els papers en regla comença la transformació del vehicle en un producte reciclat.
és cabdal deixar la màquina seca d'elements contaminants, com benzina, oli, anticongelant i líquid de frens. Posteriorment s'analitzen i separen les peces que poden ser reutilitzables i que Yermar posa a disposició del públic. La darrera passa del procés suposa la compactació de les restes del cotxe pel seu enviament a la península, on rebrà el tractament final. Però com vos dèiem, totes les parts aprofitables es venen com a recanvis a la tenda de Yermar amb preus fins a un 70% inferiors a l'original. Així poden tapar els buits del nostre cotxe sense fer un bon forat a la nostra butxaca. El circuito Mallorca Arena Arena es el mayor recinto dedicado al motor en las islas, con 200.000 metros cuadrados de instalaciones, pista y alquiler de karts, posibilidad de correr con su vehículo en un circuito de más de 3 kilómetros. El restaurante ofrece menús variados, sala de conferencias y zona VIP. Organice eventos para particulares o empresas con el abanico de servicios que ofrece el circuito Mallorca Arena Arena. Només sentir el seu nom s'enlairen els somnis dels amants de la velocitat. Dir Porsche és conjugar l'elegància més clàssica i la potència més intensa. I si parlem d'un model bandera, aquest és el Boxster, una paraula que ja pronunciada sona velocitat pura i que representa totes les virtuts de la marca teutona. El Boxster va néixer el 1993, però com diu la cançó, 20 anys no són res, i ara arriba la nova versió, millor encara que l'anterior, l'essència de formes suaus, artesanes, d'un vehicle que és sinònim de bellesa, es mantenen i perfeccionen, si això encara era possible. Però les millores autèntiques les trobam en aixecar el capó. Com ja és tradició, hi ha dues configuracions bàsiques, el Boxster i la versió més equipada, la Boxster S. Ambdues tenen un motor de 6 cilindres i s'acosten als 300 cavalls. Unes xifres bestials que harmonitzen amb un consum que s'ha reduït un 15%. Prestacions i eficiència energètica. També s'alleugera el pes del Porsche Boxster. Els 1.300 quilos permeten una conducció més segura a qualsevol superfície, que es confirma amb unes llantes de 18 polzades i uns frens amb discos més grossos. Així el Porsche Boxster pot surar on altres s'ofegarien, i si voleu comprovar-ho, farem una volta per conèixer les bondats del Boxster de la mà d'un mite de l'automobilisme alemany, Walter Röhrl. Amb ell recorrem trams del Rally de Monte Carlo, que aquest nou Boxster travessa amb facilitat i seguretat. La conducció és més agradable gràcies a la caixa de canvis de 6 velocitats PDK, que inclou el nou model. Si ja vos heu enamorat d'aquesta meravella, només vos heu d'acostar al centre Porsche Balears, ubicat al número 18 del carrer Boneters del polígon de Sant Castelló de Palma. Un indret on el tracte és immillorable, tal com demostren els reconeixements de la casa mare. Porsche Ibèrica ha guardonat la delegació balear amb el trofeu del millor concessionari en quant a instal·lacions i lliurament del vehicle nou, a Espanya i Portugal. Assessorament i tracte personalitzat complet que no s'oblida quan vos donin ses claus, perquè el centre Porsche Balears també ha conquerit el Premi Avante, que medeix la satisfacció dels clients en el servei postvenda. Aquest és el Porsche Boxster,
un model etern que es reinventa cercant la perfecció. Arriba un dels moments més esperats per tots vosaltres. Daligas continua repartint premis. Vos imagineu lluint aquesta granota de la millor qualitat cortesia d'Oulet Moto Mallorca i d'on només heu de respondre una pregunta molt senzilla. En quina posició va acabar Lluís Salom l'any passat al Campionat del Món de Moto3? Primer, cinquè o segon? Segur que ja la sabeu i n'envieu la resposta a la nostra plana web www.daligasib3tv.com. Molta sort a tots! El pilot manacorí ens ha parlat del repartiment de pesos i la pèrdua de grip, però la configuració del seu Citroën C2 Proto a Gran Valira ve determinada per més aspectes. Quan tu poses el setup de neu, els amortiguadors són més blancs, després les rodes són molt més primes i hi ha diferents tipus de claus. Els claus són més llargs o més prims, depèn si està més gelat o menys, si hi ha més neu o menys. Nosaltres només hem pogut fer 3 proves. Les experiències han estat 3 experiències diferents, en 3 condicions diferents. Té molt bona sensació i és molt divertit, això sí. Diversió garantida per pilots i pel públic que no té por al fred i les constants nevades per veure de primera mà com és la lluita per la primera posició. Els cotxes corren permanentment creuats, derrapades i genegades sobre el gel es succeeixen i els tocs estan a l'ordre del dia. Normal que els pneumàtics hagin d'incorporar claus per aferrar-se a la pista i negociar els revolts amb garanties. A més, les esteles de neu que deixen els rivals condicionen encara més la conducció. Però tot i el que pugui semblar, la duresa de la prova no s'acaba en baixar del cotxe. Al cockpit, al manco, hi ha més graus que milloren l'ambient gèlid que espera de fora. Els illencs no estem acostumats a això. Bé, les condicions són difícils, ja arribar aquí de posar cadenes ja és molt complicat. Les situacions són difícils tant a la pista com a l'assistència, sempre estàs gelat, te canvies les sabates tot el temps, estàs dins el cotxe, estàs xalent i després estàs per de fora i has d'anar molt al tanto a no constipat tant. Per a que vos fasseu una idea de la dificultat logística i d'organització d'aquestes curses, la prova de Gran Valira s'ha hagut d'ajornar enguany per mor d'un temporal de neu que va impedir ascendir fins al circuit. I el dia escollit per reprendre la marxa tampoc naixia en millors condicions. La pista cridava més a treure els patins que els cotxes a causa del predomini de gel que es completava amb la neu caiguda la nit anterior. Tot en contra per Pedro Font i el seu C2 Proto especialitzat en terra. Però de les dificultats també s'aprèn i justament en aquesta fase d'adaptació es troba el pilot balear. Les sortides de pista són comprensibles quan el càlcul de les distàncies canvia i la sensació de seguretat en la resposta del vehicle és una altra. Ell mateix introdueix un concepte clau per entendre com és una pista de neu i gel. T'has d'anticipar molt més a totes les frenades i estàs tot el temps flotant en el cotxe. Al moment que ja estàs, diríem, en terra, ja el cotxe va continuar recte, ja no tens control i ja te'n vas a xocar. Això també vendria a ser com una espècie d'autocross molt bèstia, però en neu, no? Flotar. No hi ha millor manera per descriure el moviment dels participants a les G-Sèries. La llei de la gravetat i també la del clima fan que el pilot no triï per on anirà, un factor de suspens que augmenta amb la presència dels rivals. Aquesta és l'altra gran novetat que s'ha trobat en Pedro. Acostumat a l'única companyia del copilot que canta notes i el rellotge en el paper de solitari enemic, ara ja sap el que és mirar pels retrovisors per vigilar els rivals i menjar neu dels que tens endavant. També l'experiència de corregut amb altres cotxes per de vora és una experiència que te crea molta adrenalina, perquè nosaltres en els ral·lis cors tot sol i vulguis o no vulguis te concentres, ho fas més bé o més malament, però cors amb tu mateix. Aquí ja hi ha un poc de temps per jugar, temps que una carrera pot passar qualsevol cosa, pot passar que de davant te surti, que te puguis apoyar, que te ferin, ja són coses diferents, no?
I tot es complica encara més si comparteixes cotxe amb el principal aspirant al títol de les G-Sèries. Xevi Pons es jugava la corona i, vulguis o no, això també introduïa certa prudència en el pilotatge de Pedro. No tocava enviar a Norris l'oportunitat que li han donat per provar un món totalment nou per ell. Molta agraït a l'equip, que s'ha portat molt bé, han corregut compartint cotxe amb en Xevi Pons i la veritat és que molt bé. Bueno, en el principi estava jo un poc més nerviós perquè, clar, ell anava davant i jo no volia tenir cap toque, diríem, en el cotxe perquè hagués pogut rompre el campionat. Però a la darrera carrera, que ell ja havia participat a la primera carrera, ja mos ha anat bastant més bé i hem provat més sensacions i mos hem apurat més i mos hem acostat més en els altres cotxes i tenim una sensació estupenda. I tant que es va costar. La darrera sèrie, ja fora la pressió perquè Pons tenia el títol garantit, ens va deixar un espectacle memorable per recordar de la mà de Pedro Font. Sortida impressionant del balear que supera un parell de rivals als primers metres i després inicia un frec a frec intens amb Gerard de la Casa. La quarta posició d'aquesta mànega estava en lloc i cap dels dos va cedir. Els espectadors gaudirem com mai amb aquesta expressió màxima de lluita que enllueix una competició que molts desconeixen i que regala moments com aquests. La picabaralla esportiva va accedir fins i tot la bandera a quadres, perquè de la Casa va fer una virolla en creuar la meta i Font va topar amb ell. Res que no s'oblidi en baixar del cotxe perquè l'esportivitat és màxima. Pedro Font tanca el seu debut a les G-Sèries, però si penseu que en acabar de córrer ja es pot descansar, estàu ben equivocats. Toca canviar volant per pala i tot l'equip es posa mans a l'obra per llevar neu i fer possible que l'autocaravana pugui baixar de pas de la Casa. És l'altra cara d'una prova dura com a poques. Tal vegada la duresa està al seu encant. Bueno, hem fet una expedició, com veus, aquí per Andorra estem a menys 15 graus. No estem acostumats als mallorquins a estar a aquesta temperatura normalment. I, bueno, com veus, aquí s'han anat acumulant aquests dies i avui és el darrer dia i hem de treure tot, no? En principi mos queda un rato de feina, però confiant que avui a la nit ho podem ja anar cap a cases. Cap a cases amb les emocions d'un novell que s'ha demostrat a si mateix que pot evolucionar com a pilot, descobrir i superar nous obstacles. En definitiva, que és competitiu en una altra superfície. Bueno, ha estat una experiència molt diferent, és un terreny que no havíem provat mai i bueno, és molt divertit, el cotxe va patint molt més i és una altra vegada tornar a començar, no? Tornar a començar de zero. L'any que ve promet tornar i segur que amb la lliçó ben apresa, Pedro Font donarà molta guerra a les G-Sèries, les curses que freguen el cel. Arriba l'hora d'establir les coordenades al GPS per saber on es celebraran els esdeveniments més destacats del motor. La cita estrella és l'Oris Rally Clàssic Illa de Mallorca. La prova arranca dijous dia 14 amb un tram de 29 quilòmetres entre el Puigmajor i Lluc que començarà a les 7:45 del vespre. Recordeu que la carretera es tanca una hora abans de l'inici de cada tram. El divendres 15 destaca el recorregut entre el Coll de Solla i Palma, quan falti un quart per a les 3 de l'hora baixa. A continuació, més puja i baixa entre el Coll dels Tors i el Coll de Sa Creu. Dissabte 16, les muntures més llegendàries tancaran el rally i es farà el tram més famós, el de Sa Calobra. Serà a les 2 del migdia. Després, final de festa a Portals, on podreu fotografiar-vos amb els pilots i uns vehicles que són història viva. Si vos trobeu a les Pitiüses, a Sant Josep s'organitza un trial per celebrar les festes del municipi. Serà el diumenge dia 17 de març.
I sense baixar de les dues rodes, el mateix dia de 7, el circuit Renarena de Llucmajor organitza el seu trofeu de velocitat amb motos entre els 125 i els 600 centímetres cúbics. Cada setmana ens envieu més fotografies en què demostreu com fer de la vostra passió tot un art. Aquesta setmana destacam aquestes. Namarina Orfila ha captat un instant cabdal del motocross. A més, ens regala el títol de la foto. Tot és un repte. Un altre sense tocar de rodes en terra. L'objectiu de Saniel Villodres és testimoni d'aquest canvi de rasant que fa Javier Matías amb el seu Peugeot 106 Rally. I acabam amb aquesta imatge nocturna en què Jaume Comas i Miquel Àngel Oliver s'enfronten a l'obscuritat. Mireu el foc que surt i que també ha fotografiat Rafael Jordà d'allà. I així veu aquesta edició de Dalt i Gas la bandera quadres. Però tranquils, el semàfor es tornarà a pagar la propera setmana amb més derrapades impossibles, curses al límit i els millors reportatges pels enamorats de la velocitat i la benzina. Fins aleshores, no perdeu pistonada i visitar-nos a la nostra web i a les xarxes socials. Gaudiu de la vida i Dalt i Gas!